Bé, doncs estic a l'MIT, tenim un projecte d'aprenentatge per sobre de l'educació, no? És un títol una mica polèmic i intentaré donar una explicació. La meva mare era professora i jo sóc un gran fan dels professors. Però en ocasions l'actualitat, l'educació és quelcom que es fa cap a nosaltres, no? L'aprenentatge és quelcom que fem per nosaltres mateixos, així que nosaltres intentem canviar una mica la direcció de l'aprenentatge amb l'impacte de les noves tecnologies. I vaig a fer una pregunta abans de començar. Quants de vosaltres us en recordeu quan Netscape 1.0 es va llançar a l'any 1994? Molt bé. Molt pocs, potser un quart del públic. És important recordar en ocasions que nosaltres, de fet, som els últims, no? Dels nadius digitals, els últims que no són nadius digitals. La nostra vida adulta hem tingut internet, així que podem imaginar el seu impacte, però el que és sorprenent és que si parlem amb altres públics, tothom, bueno, ningú se n'en recordarà de com era el món abans d'internet, i per nosaltres estem com entre el mig, no? Ens recordem del passat i ens comencem a imaginar-nos el futur. És un espai superinteressant, i bé, per exemple, els meus estudiants són aquests natius digitals i no se n'en recorden del món abans d'internet, no? No saben el que vol dir no poder entrar a internet i buscar Wikipedia, buscar Google, i obvien moltes coses, però vosaltres i jo, nosaltres potser estem una mica més escèptics, i és com aquesta onada nova que ens arriba a tots i que ens involucra a tots. Així que, com vaig començar? Doncs, bé, fa una mica de fredat, no? Internet va venir fa 20 anys, i això vol dir que fa més de 20 anys que porto dedicant-me a això. Però en aquestes comunitats com Wikipedia i aquest programari obert, doncs la gent parla entre els uns i els altres online. I vaig començar a adonar-me'n que hi havia quelcom interessant que canviava. És el talent que està distribuït de forma igual per tot el món. Hi ha gent intel·ligent i gent motivada a l'Àfrica subsahariana, al nord d'Amèrica, a Europa, però les oportunitats no estan tan ben repartides. Durant molts anys, el meu interès personal ha estat canviar tot això i augmentar les oportunitats. I les dues eines que m'agrada utilitzar són la tecnologia i l'aprenentatge. Crec que l'aprenentatge és un bon camí vers aquest futur, i la tecnologia pot fer que aquest aprenentatge sigui més accessible. I crear aquestes plataformes. Això seria una Wikipedia com s'edita a temps real. Això és el que passa a Wikipedia a qualsevol moment. Així que, per tal de fer això, una de les coses que vaig fer, vaig cofundar la Universitat Peer-to-Peer, Universitat entre iguals. És una idea una mica boja. La idea és que, si estàs interessat en qualsevol tema i hi ha altres persones interessades en aquest mateix tema, doncs us podem connectar online i aprendre. I no has de parar que vingui un professor i t'ho ensenyi. No has d'anar a la universitat ni en aquest nou món, doncs pots aprendre qualsevol cosa. I és molt emocionant totes aquestes possibilitats. I me n'he adonat que no és senzill. Porto molt de temps fer-ho. I aquesta universitat peer-to-peer ha evolucionat durant molts anys i ara, doncs, inverteix el seu temps codissenyant aquestes comunitats d'aprenentatge, que és el tema d'avui, de la conversa d'avui. I amb aquestes idees, si parlem d'aquestes comunitats d'aprenentatge obertes i el futur de l'educació, doncs la resposta serà que sí, que és possible, és el que porto fent durant 10 anys o inclús més. I intentaré explicar per què crec en això en els propers 35-40 minuts. I hi ha
En aquesta qüestió hi ha paraules interessants. Parlaré una mica de l'educació de l'aprenentatge perquè hi ha una diferència. Crec que és important, quan pensem en l'impacte de la tecnologia, entendre perfectament què és el que volem aconseguir mitjançant l'aprenentatge. Les respostes poden ser molt diferents, però tot sovint doncs, hem de reflexionar sobre què és el que volem aconseguir, què és el paper de les universitats i què volem aconseguir amb l'aprenentatge. I què passa amb el futur? Hi ha moltes prediccions sobre la tecnologia, algunes altres idees, així que parlaré també una mica sobre el futur, què significa i què és el que els altres diuen sobre el futur. I també parlaré una mica sobre les comunitats, exemples de comunitats online d'aprenentatge del Media Lab del MIT i de les quals estem aprenent també. Si parlem del futur, doncs té sentit parlar del passat. D'on ve això? Doncs els orígens de la Universitat de Bolonya doncs es remunta a l'any 1088, gairebé 1000 anys. I és molt de temps, si pensem en les empreses que estaven en aquella època i que en l'actualitat encara estan aquí. N'hi ha molt poques, empreses cerveseres o restaurants, però una universitat que hagi estat entre nosaltres durant tant de temps és una fita increïble. I també la societat ha desenvolupat un paper important en tots aquests canvis en més de 1000 anys, durant aquests 1000 anys. I el que és sorprenent, a més, és que algunes parts encara són molt similars. Aquest és un quadre de la Universitat de Bolonya, al segle XIV, i doncs aquí veiem una persona que pensa que és un expert, que està aquí al faristol, que està llegint un llibre. Ja no necessitem llibres, perquè tothom té telèfons i té tabletes. I tenim aquí un conjunt d'estudiants que alguns parlen entre ells, aquest fins i tot està dormint en aquesta banda, i no sabem si està avorrit per aquesta xerrada o no sabem si ha sortit la nit anterior, si ha begut massa i té una mica de ressaca. Bé, doncs això és el que era l'aprenentatge al segle XIV i d'alguna forma, el passat, després d'aquests 600 anys, també és el present de l'educació. Molta educació té aquest aspecte, no? I quan parlem de l'educació, doncs la nostra ment se'n va a aquesta imatge. Quan pensem en l'educació, quan imaginem l'educació, doncs immediatament anem a aquesta imatge, no? D'un grup d'estudiants que escolten, intenten estar desperts, encara que els hi costi. Així que, quina és la diferència entre l'educació i l'aprenentatge? I com estan relacionades? Són el mateix? Perquè tot sovint utilitzem aquests dos termes. I sabem molt més sobre l'aprenentatge que se sabia en el segle XIV. És una diapositiva interessant del treball de Ross Picard, un amic meu, del MIT Media Lab. Aquí veiem, va posar un braçalet en un dels seus estudiants i havia d'apuntar què és el que feia, no?, durant una setmana. I algunes coses no ens sorprenen, no? Quan l'estudiant està estudiant, hauria d'explicar a més que aquest gràfic ens mostra l'activitat elèctrica. Ens indica el nivell de compromís, compromís físic, compromís mental vers una activitat. Així que ens indica el nivell de compromís o d'involucrament. Doncs si un estudiant està estudiant, treballant en problemes, està molt involucrat, està molt compromès, i quan està dormint, doncs la fase REM, les diferents fases de la son, i quan treballen al laboratori, doncs també estan molt compromesos, molt involucrats. Doncs això ens mostra que totes aquestes activitats que feia l'estudiant durant la setmana, el seu nivell de compromís i d'involucració
o d'involucrament, doncs quan està a classe és aquest nivell és quan és més baix. És molt baix aquest nivell quan està dormint i també en alguns casos quan està mirant la televisió i també quan estan relaxats. I podríem dir és l'MIT i tenen professors molt dolents, és normal. I seria una hipòtesi vàlida, però probablement això és cert en molts casos i en moltes universitats. I, de fet, sabem, ara que ja tenim aquests dispositius i sabem com funciona l'aprenentatge, doncs que aquestes sessions magistrals és una forma horrible i que serà dur per tots vosaltres escoltar-me durant 35 minuts sense dormir o sense que la ment se us en vagi a una altra banda. Ho entenc perfectament, però quan pensem en el futur de l'aprenentatge i de l'educació, doncs volem saber si aquestes sessions magistrals no són com estudien i com aprenen. Com aprenen els estudiants, doncs? Jo vaig fer aquesta pregunta a unes quantes persones que són experts, els estudiants, i vaig fer una mica d'investigació. Hi ha investigació que prové de la Universitat Oberta de Catalunya, però de vegades és útil preguntar a les persones preguntes molt senzilles. Així que em vaig entrevistar amb persones de diferents bagatges, estudiants de l'MIT, persones que havien abandonat els estudis, administradors, professors, etc. I els vaig preguntar sobre la seva experiència d'aprenentatge a l'MIT. I vaig preguntar, què diries que ha estat l'aprenentatge més important? Què és el que t'ha passat a l'MIT que ha canviat el curs de la teva vida? O no has après una aptitud que encara apliques avui en dia? O no has tingut una nova idea que senzillament t'ha canviat la trajectòria de vida? O, per exemple, que t'ha fet escollir una altra carrera professional? I jo vaig escoltar moltes històries diferents, moltes històries molt sorprenents, i ningú em va explicar històries relacionades amb classes magistrals. Però aquestes històries existeixen a totes les universitats. Crec que no són quelcom únic a l'MIT. Les històries són una mica diferents, però si preguntem als estudiants sobre l'aprenentatge real, doncs tindran moltes sorpreses. I una de les històries que més em va sorprendre i més em va agradar és la següent. Si veiem aquest edifici, és un dels edificis més famosos del campus de l'MIT. I com podeu veure, a la gent li agrada fer fotografies, no? És aquí on tenen lloc les cerimònies de graduació. Cada any, quan els estudiants es graduen, es llicencien, doncs hi ha ponències, hi ha cerimònies. És un edifici molt important a l'MIT. I un matí, a l'any 2006, a l'MIT es va despertar i hi havia un camió de bombers a la part superior de l'edifici. I és un edifici molt alt i és un camió molt gran. Així que no estava el 10 de setembre del 2006 si no l'haguessin vist abans. Així que el que és interessant d'aquesta història és que vaig parlar amb la persona responsable d'això. I aquesta persona es va graduar a l'MIT, va tenir un doctorat en ciències i es va convertir en una científica molt important. I li vaig preguntar, quina és l'experiència d'aprenentatge més important? Em va dir, sens dubte, l'experiència en què vaig aprendre i de la qual vaig aprendre més a la meva història acadèmica és posar aquest camió de bombers aquí sobre. Va ser l'experiència amb la qual vaig aprendre més. És sorprenent. La MIT és una universitat molt cara. Si has de pagar $200,000. És una universitat cara. I posar aquest camió de bombers aquí sobre no està inclòs, el que has de pagar en aquest preu de la matrícula. Però, de fet, això va ser un projecte de 6 mesos
amb 40 enginyers i científics i van haver de preparar-se, van haver de preparar una operació que tindria lloc en una nit només, així que no podien equivocar-se. Aquesta cosa havia de pujar aquí a l'edifici, havia d'estar ben instal·lada, que no caigués, i van deixar instruccions sobre com desmuntar aquest camió, per tal que d'altres persones el poguessin treure de manera segura. Fantàstic, oi? I d'alguna forma, en quant a l'aprenentatge i les experiències d'aprenentatge, això és un bon exemple. I us mostraré una altra imatge. I hi ha una història en aquests projectes. Els hi diuen hacks. El MIT hacking és buscar unes solucions als sistemes. Això és el que volem dir amb MIT hacking. I aquí fem un joc de Tetris en un dels edificis més alts del campus, i pots jugar al Tetris amb aquest edifici. I tornant a la idea de l'aprenentatge, amb aquest exemple de posar el camió de bombers a sobre de l'edifici, hi ha molts components o aspectes que podem escollir i que podem dir: aquesta experiència és una bona experiència d'aprenentatge. Això és el que hem fet al Media Lab. Hem intentat articular un marc per l'aprenentatge que puguem implantar cada dia. Aquest és el Media Lab on treballo, allà a l'MIT. Aquest és l'aspecte, amb diferents grups d'investigació que fan coses completament diferents, amb 26 grups d'investigació diferents, amb 150 estudiants, 150 investigadors. És un lloc interessant perquè hi ha persones de diferents bagatges però que estan apassionats pel que fan. I aquest marc d'aprenentatge és quelcom que observem i que practiquem cada dia al Media Lab. I també és quelcom que hem estat pensant. Es serveix per dissenyar tecnologies, per dissenyar tallers, institucions per l'aprenentatge, quins són els principis del disseny. I tenim quatre principis. Els diem els quatre principis de l'aprenentatge creatiu. I estan relacionats amb aquest camió de bombers. La primera P seria la de projectes. La primera P dels principis, perquè quan construïm o creem alguna cosa, crear pot ser una novel·la, pot ser un poema o un projecte d'enginyeria. I coses que havies assumit de forma teòrica, doncs resulta que no són certes. Hi ha moltes dificultats i quan crees un projecte aprens molt, pots aprendre molt sobre poesia durant molts anys, però quan comences a escriure un poema és una activitat completament diferent. Hi ha alguns aspectes de la poesia que s'han d'aprendre quan practiques. Així que molt del treball que fem allà al Media Lab és enginyeria i tecnologia. Tenim molts projectes com aquest. I el que és interessant sobre aquests projectes és que podem mostrar-los a altres persones. Mira, he fet això. I mira el meu cotxe solar, com funciona. O mira el meu poema, és maco. Així que podem compartir-ho amb altres persones. I aquesta seria la segona P, la de peers, iguals, companys. Doncs treballem en grups col·laboratius. I una de les raons, en les entrevistes que he fet, bé, ens diuen: necessitem una feina col·laborativa, perquè en algunes institucions això és cert. A Harvard, per exemple, van fer un estudi sobre l'èxit dels estudiants de Harvard. I per què els estudiants de Harvard tenen èxit? I per què altres estudiants de Harvard no tenen èxit? Doncs Harvard i MIT és un problema, és una preocupació, perquè és molt car entrar en aquestes universitats, estar un any, dos anys invertint diners i després abandonar els estudis. És un desastre financer, és un desastre humà, perquè se senten que han fracassat, així que hem de donar-los suport a aquestes persones. Així que Harvard va fer un estudi, van preguntar a tots els seus estudiants què feien,
I es diu un estudi d'avaluació de Harvard, i el primer indicador de l'èxit era l'habilitat de formar estudis o de formar grups d'estudi. No quants cursos feies, ni feies cursos grans ni cursos petits, i no són totes altres coses que tu esperaves sentir, no? La cosa més important és si podem buscar altres persones perquè ens ajudin o que tu puguis ajudar altres persones, perquè les coses interessants sobre això... Fins i tot quan intentem aprendre alguna cosa, quan algú ens explica una cosa, quan algú ens pregunta una cosa i nosaltres li expliquem, ho estem aprenent molt millor. Si se'ns pregunta una cosa, pensem que la sabem molt bé, però ens canvia i nosaltres hem de reflexionar per tal de poder-ho explicar a l'altra persona, i això ens fa aprendre. Així que la tercera P seria la passió. I la passió... Bàsicament vol dir que si estem interessats en alguna cosa, si està connectada amb els nostres interessos personals, treballarem molt més i aprofundirem molt més que si no ens atreu. Així que intentem crear coses, intentem ajudar els nostres estudiants perquè trobin coses que els apassionin, que escollin projectes que pensin que canviaran el món. Doncs coses que captin la seva atenció. Intentem donar-los suport, buscar formes per tal d'establir un vincle entre les coses o els projectes i les persones. Hem d'aprendre en primer lloc el bagatge de totes les coses per poder començar a fer coses. La passió és molt important. I després, play, jugar. Perquè el jugar i la passió de vegades no s'entenen bé. Tornant a la passió. Algunes persones li diuen propòsit, perquè passió sona massa suau o massa hippie, però hi ha d'haver-hi un propòsit. I per jugar, no volem dir jugar i ja està, sinó arriscar-se, experimentar, no tenir por a fracassar. La idea és que a la guarderia juguem. I... veritat que no pots fracassar quan estàs a la guarderia, no pot ser. I... vaig parlar l'altre dia amb una amica que va abandonar l'educació i diu que ell també va abandonar la guarderia, però bé, Joey és l'únic exemple que conec d'una persona que va també abandonar la guarderia. Però en general no passa. I en general l'aprenentatge hauria de ser un procés en el qual ens arrisquem. I com diu també el meu amic Joey, és que ningú ha guanyat el Premi Nobel seguint les normes. És cert, si seguim les normes, doncs podem aprendre molt, podem tenir molt d'èxit, però perquè puguem aprendre realment hem de poder trencar les normes. Així que jo tornaré a totes aquestes coses. L'exemple del camió de bombers, doncs trobem aquestes quatre P's molt representades. Així que, sobre el futur. El futur de l'educació és un tema candent. Si busquem futur de l'educació a Google, doncs segurament hi ha algun esdeveniment més que parlarà sobre el futur de l'educació al món. Tothom té una opinió al respecte. I aquestes opinions estan relacionades amb la tecnologia. I hi ha una nova tecnologia i la gent diu, sí, nova tecnologia, el futur de l'educació, tot canviarà i tothom tindrà accés, serà més barat, serà més eficient... Però moltes ocasions això no acaba passant. I, per exemple, l'e-book ha canviat moltes coses, però moltes tecnologies, com per exemple la ràdio, la televisió, altres sistemes, no han canviat les coses de forma fonamental perquè s'han utilitzat per perpetuar aquests models antics. Quan tenim una nova tecnologia, doncs el més senzill és aplicar-ho al que ja coneixem. Així que molts cursos doncs, tenen el mateix aspecte que els del segle XIV. Tenim un conjunt d'experts, no tenen un llibre, tenen un vídeo, però és unidireccional. Tenim un grup d'estudiants i que estan veient aquest vídeo, escoltant passivament. I és un problema molt més gran, perquè en primer lloc ja no els veiem, els estudiants quan estan dormint, i
n'hi ha molts més que abandonen, que intenten fer aquests cursos online i que no tenen èxit. I no sabem per què no tenen èxit, no sabem. És difícil aprendre sobre aquestes persones que no s'estan beneficiant. M'agrada molt la tecnologia, sóc un gran fan, però la tecnologia no és el problema, no és com està aplicada. I volia esmentar la tecnologia nuclear, la tecnologia nucli del meu treball, que crec que és una tecnologia que canviarà els paradigmes com ho va fer el llibre en el seu moment. Això ho podem trobar al Museu d'Art Modern a Nova York. El que és interessant és que hi ha molts principis de disseny que s'utilitzen en l'arquitectura de l'internet i que són perfectes per l'aprenentatge. La internet és una xarxa oberta, tothom s'hi pot connectar, tothom pot utilitzar un ordinador i connectar-s'hi, i fonamentalment, des del punt de vista de la tecnologia, és això. I tothom hi pot contribuir. I no és com la ràdio o la televisió, on senzillament estan expulsant tot el contingut de forma unidireccional. Aquí tothom pot parlar i escoltar al mateix moment. I també hi ha un ethos de peer-to-peer, entre iguals, que podem veure en l'arquitectura de la tecnologia i que arriba a les comunitats de les persones, que és diferent d'aquest model top-down, descendent. No hem d'esperar que ens donin permís a internet. I suposo que molts de vosaltres teniu curiositat per això. És com un pati de jocs, perquè podem conèixer noves persones, trobar noves idees, nous continguts, de forma perpètua. I el que fem quan pensem en això és que pensem que són ordinadors. Així que hi ha milions d'ordinadors que es connecten mitjançant cables, però quan jo veig això, el que penso és que són persones que estan davant de l'ordinador. I aquí la tecnologia es converteix en un motor que canviarà el paradigma. És connectar milions de persones que poden aprendre els uns dels altres. Això canvia tot, canvia el paradigma. I volia dir una cosa més sobre el disseny i la tecnologia, utilitzant el Media Lab. Així que aquesta és una imatge del Media Lab des de fora, amb tres principis per l'èxit, amb tot el que fa. I hem fet molta tecnologia. I aquests tres principis són que és únic. Si algú més ho està fent, intentem fer quelcom diferent. És l'impacte. No és suficient tenir una idea. Ha de canviar el món, la vida de les persones, fins a cert punt, no? Ha de tenir un significat. I l'última, la meva preferida, és que és màgic. I aquests són els tres criteris oficials del Media Lab. I tot sovint em pregunten: màgic? I com ho defineixes, això de màgic? Doncs és com l'aprenentatge, com la curiositat. I no pots definir-ho realment, però quan ho experimentes, saps el que és. Quan veiem quelcom que és màgic, tots estem encantats i somriem. Quan tenim una nova idea, una epifania, sabem quina és aquesta sensació, aquest sentiment. Així que hi ha quelcom que no podem mesurar i que és important sobre la tecnologia i sobre l'aprenentatge. I la meva opinió personal és que ni tan sols ho hauríem d'intentar mesurar, perquè de vegades pot ser perillós. Així que la tecnologia pot ser l'oportunitat i el problema, però també com ho utilitzem. I després, els educadors, els professors. Crec que els professors i els educadors són vitals pel futur de l'educació. I no crec que siguin l'única solució. També hi ha problemes. La meva mare era una professora, com he dit, i jo vaig ser estudiant a la seva classe. Era molt estricta amb mi, però era molt bona professora, ho he de dir. I he tingut bons professors a la meva vida, però també he tingut professors que, bé, normals, i alguns professors que eren horribles. Així que
no vull posar tota la meva fe en els professors, seria massa, però els professors, almenys als Estats Units, estan infravalorats i encara es pot millorar molt en el futur de l'educació només ajudant els professors. Així que vull donar dos exemples a comunitats que utilitzen tecnologies i parlaré de com ho fem i com dissenyem aquestes comunitats d'aprenentatge online. En primer és el Learning Creative Learning. No és el típic curs online. Va sorgir quan vaig començar a treballar al Media Lab. Mitchell Resenek ha sigut el principal col·laborador. I Mitch i jo, molta gent parlava del MOOCs, aquests cursos online, tothom parlava dels MOOCs i d'aquests cursos online, i bé, nosaltres no estàvem tan interessats en aquests MOOCs. Podem fer que el contingut estigui accessible, podem fer més contingut, això és bo, però hi ha alguns aspectes que ens preocupaven i que no veiem representats en aquests MOOCs. Així que, en el Media Lab, en lloc d'escriure un article crític, doncs vam fer diferents cursos online d'aprenentatge. Així que vam agafar aquests dos aspectes i vam veure com funcionava. Vam intentar escalar-ho. Ho vam escalar a 25.000 persones, una comunitat molt gran de persones que es van registrar al curs i vam utilitzar el Media Lab i aquell curs formal, seria com el nostre punt inicial, i vam fer canvis, perquè hi ha algunes coses que no funcionen online i han de canviar el format. I una de les coses que és molt diferent quan pensem en les comunitats online comparades amb els cursos són les funcions, no? En un curs tu controles molt més, defines més el que passa a cada estudiant, durant cada setmana, comproves coses, hi ha una estructura més rígida. En Media Lab és una mica diferent, però si tens una comunitat de 25.000 persones, vols tenir un aprenentatge creatiu. Així que la teva funció és la funció d'anfitrió, no? Tu ets l'anfitrió d'una grandíssima festa, no? I has de decidir la música que sonarà, fins que algú vulgui canviar el disc. Pots preparar menjar, temes del que la gent parlarà, qui s'hauria de seure amb qui, no? Tu també pots pensar sobre això. Però després hi ha 25.000 persones que venen a la teva festa i bé, t'has de deixar anar, perquè aquestes persones han de començar a canviar les coses i fer d'aquesta festa una experiència. I podem modelar alguns comportaments, etc. Però hi ha un projecte co-creador. Així que ho vam fer de forma intencionada, vam crear aquest curs, vam dir no sabem com fer-ho per 25.000 persones, ens agradaria que tu també ens ajudessis. Així que és una imatge molt interessant perquè és un mapa de les persones del curs. Normalment tots els cursos online tenen aquesta distribució, més o menys. I durant la primera setmana, Adriano Parracciani, d'Itàlia, va enviar un missatge en el fòrum de debat. M'agradaria tenir un mapa. Podríeu fer un mapa del curs? I tothom pugui posar un pin. I vam dir, sí, és una idea fantàstica, així ho farem, però volem que tu facis el mapa. Així que Adriano va fer el mapa, va fer un mapa de Google Maps i ell es va convertir en l'anfitrió d'aquest map. I aquestes són totes les persones. A Google Maps hi ha un límit. Després de 100 persones has de fer un altre mapa. I aquí hi ha dotzenes de mapes. I ell es va convertir en l'home dels mapes, perquè era famós a la comunitat com l'home dels mapes. I va ser una idea que és important des del punt de vista de la comunitat, perquè veure la representació visual de les altres persones que estan amb tu
Doncs crea un sentiment de comunitat, que tenir una llista abstracta de noms, no? Tens milers de noms en una llista, però no sembla quelcom personal. Però si veus el pin en un mapa, tu pots imaginar aquella persona que està allí i crea aquest sentiment de comunitat. Així que ho vam fer en tots els aspectes del curs. Vam crear activitats cada setmana, les persones podien explorar les coses que els interessaven, volíem que sentissin que controlaven aquest curs, els hi donàvem unes activitats i podíem fer aquestes activitats amb persones, amb familiars, amb amics, i cada setmana hi havia un aspecte de compartir. I moltes d'aquestes activitats eren offline. Aquest és el repte de dels marshmallows, que són uns núvols, aquests dolços. Hi ha algunes persones que ja ho han provat i persones que els hi surt molt bé, persones que els hi surt molt malament. Si voleu, us invito a provar-ho. Així que vam fer un entorn de programes. El podem utilitzar per crear jocs. És un entorn que podem utilitzar per fer coses molt complexes. I si podem fer coses molt senzilles o molt complicades. Així que vam dissenyar unes activitats que farien que la comunitat es comprometés més amb aquest curs. Una altra cosa que vam fer van ser esdeveniments en directe. Quelcom que no és normal, no? Cada setmana fèiem un esdeveniment en directe, fèiem un seminari, fèiem uns debats, i d'aquesta forma volíem que les persones parlessin entre ells, que formaven part del públic i que marca la diferència des del punt de vista de la qualitat. Quan vas a un espai online, al mateix moment hi ha un sentiment de comunitat, la gent es reconeix els uns als altres, hola, jo vinc de Roma, jo vinc de Barcelona, i és maco veure que les persones responen d'aquesta forma. Vam crear un fòrum de debat, algunes eines que són més òbvies, i que la gent creés altres grups. Hi havia 450 grups de debat administrat per persones de la comunitat, i no podíem imaginar com serien totes aquestes coses, i donàvem recolzament a tot això. No tot passava online, també hi havia coses que passaven offline. I crec que un curs online ha de tenir components offline per donar-li més qualitat a aquest aprenentatge. Deu minuts? Molt bé, perfecte. Hagués dit perfecte igualment, però bueno. Molt bé, doncs així que Learning Creative Learning. Vam començar com un curs, es va convertir en una comunitat, ho hem fet en dues ocasions. Tots els materials estan sempre disponibles i són accessibles a qualsevol moment, als fòrums de debat, però per a les persones és útil, doncs, tenir un marc temporal, no? Així que hem llançat un nou model i esperem que la comunitat comenci amb el curs. Quan hi hagi 1.000 persones, doncs començarem a suggerir les coses que poden fer durant cada setmana amb totes les altres persones que estan a la comunitat. I fins ara diria que hi ha èxits. La primera setmana molt bona, la segona una mica més lenta, i estem pensant en... Tindríem comunitats específiques en funció de la llengua, en funció del país, perquè és important tenir persones involucrades que s'apassionin sobre el tema i que també vulguin invertir en construir una comunitat. I no podem fer-ho per tot el món. Esperem que hi hagi d'altres persones que s'uneixin a nosaltres. I tenim un informe, reports.p2p1.org, amb accés obert, no és acadèmic, és molt senzill, i resumeix aquestes idees i aquestes decisions preses. El segon exemple que volia mencionar de
Aquest aprenentatge, aquestes comunitats online, es diu EdCamp. I Learning Creative Learning és el típic curs, i EdCamp no és la conferència típica, tampoc. Doncs perquè hi ha conferències organitzades per educadors, i hem fet més de 50 EdCamps en molts països. No n'hi ha hagut cap a Espanya, ho acabo de mirar. Així que crec que seria un bon projecte si esteu interessats en involucrar-vos amb l'EdCamp. És una comunitat per tot el món d'educadors que organitzen aquests esdeveniments on altres educadors poden venir, poden parlar de coses que els interessen i hi ha conferències. Què és una no conferència, no? Què és una no conferència? Bé, doncs una unconference és una conferència que l'organitzen els participants. Normalment establim una data i tothom assisteix el dia de la data, i si algú vol fer un taller o una presentació o un panell, doncs aixeca la mà i diu, val, per exemple, posa micro quelcom empreses, si jo tinc un problema amb això, per exemple, doncs tenim un tema, vull parlar d'aquest tema, puc presentar el meu treball, però vull tenir un debat, algunes persones aixequen la mà per indicar que estan interessats, i després utilitzen un marc i fan aquesta unconference, aquesta no conferència o desconferència. Així que la gent es compromet molt més i és molt més senzill estar present a una unconference que en una conferència. I en una desconferència, doncs, pots estar en grups més petits, pots fer preguntes. És un model fantàstic i funciona molt bé en el món físic. I no funciona també en el món online. Així que hem intentat canviar això i estaríeu interessats en fer un EdCamp online? I sí, van dir que sí, no tothom pot venir a aquests esdeveniments i volem experimentar com funciona això online. Vam fer una eina, no sé si funcionarà, però hem fet una eina que es diu Unhangout, que utilitza els Hangouts de Google i és molt directe, és un vídeo en directe amb un presentador o amb un ponent. Hi ha una sala on la gent pot xatejar, i el que és interessant és això, que hi ha un nombre il·limitat de sales paral·leles. Podem crear molts grups paral·lels. Podem donar-los noms i podem utilitzar el feedback de la comunitat per crear aquests grups paral·lels. Si la comunitat diu, vull tenir un grup paral·lel sobre això, doncs fem un grup paral·lel que parlarà del color vermell, un altre grup paral·lel que parlarà del color lila, un altre parlarà del color blau. I d'aquesta manera és molt senzill de fer-ho des del punt de vista tecnològic. Així que és una imatge, aquesta, del EdCamp online. Aquesta és Kristen Sensen, una de les fundadores, i és un gran innovador, i ens està donant una presentació, i aquestes són les sessions Educate a Professional Developer One, i el tema aquí és si podem crear una cultura d'innovació. Els professors inverteixen temps en els projectes que els interessen realment. Però tot això és un suggeriment d'aquestes persones que van assistir a l'esdeveniment. I després es distribueixen en sessions paral·leles, i no sé si veiem aquestes 700 persones en el grup del, en un dels grups que apareixen a la pantalla, sobre el gat, no sé si el veieu a la pantalla. I quins són els beneficis d'aquests EdCamps online? Doncs, sí, què afegeix de positiu? Doncs, dos esdeveniments online que hem fet, doncs, donen com a resultat
15 esdeveniments offline. Així que tenen una idea de com és aquesta comunitat i diuen, sí, jo vull fer un esdeveniment offline perquè m'interessa. També el desenvolupament professional pels professors. No sé quina és la situació a Espanya, però als Estats Units els professors han de tenir certificacions professionals de forma continuada. Han d'anar a tallers, han de fer classes... Així que és una... El 86% diuen que és una bona alternativa. I amb els EdCamps és el més innovador, el que els professors volen fer a les classes a l'actualitat. I aquí veurem un exemple també. Així que, com deia, el 86% dels participants doncs, van dir que és una bona alternativa a aquests models tradicionals de desenvolupament professional. Amb el 48% dels nous participants amb un creixement de la comunitat i el compromís del 55% que van crear o van votar en una sessió, en una conferència normal. Veiem el programa, arribes al matí i vas a cada sessió que t'interessa i potser pots aixecar la mà i fer una pregunta, no? És com, com involucrar a les persones, però en aquest esdeveniment 55% de les persones van involucrar-se activament. Així que és un nivell de compromís, d'involucrament una mica diferent. Aquestes coses funcionen molt bé online i d'altres funcionen millor offline. I l'aprenentatge social obert és el futur de l'educació? Jo opino que sí. I espero haver-vos-ho transmès. Vull connectar dues idees que he esmentat abans, que són molt importants. He parlat de l'aprenentatge entre iguals i un estudi que demostra que la capacitat de formar grups d'estudi és el factor més important per tenir èxit. I si oblidem de Harvard i ens centrem en internet, amb aquests milions de persones, el poder que ens dona aquesta aptitud encara és més gran. Així que si som una persona que està aprenent, que podem anar a internet, buscar altres persones amb les quals aprendre, que ens poden ajudar, és un avantatge enorme en relació amb una persona que no té aquesta capacitat. Així que és un estudiant que té un benefici afegit. És una cosa positiva i és una cosa molt important que hem d'intentar desenvolupar. I volia acabar amb aquesta cita. La manera forma de predir el futur és inventar-lo. Com va dir Alan Kay. Jo intento inventar un futur que està construït en aquestes comunitats socials obertes online, però no té per què ser l'únic futur. Tots sou inventors fins a cert punt i tots esteu interessats en l'aprenentatge i l'educació i espero que pugueu predir el futur de l'educació tot inventant-lo juntament amb mi. La pregunta sobre si tenim aquestes idees avançades sobre l'aprenentatge i que tenim aquests resultats tan dolents en l'informe PISA, doncs hi ha moltes raons. Aquestes idees no són unes realitats als Estats Units, Les escoles dels Estats Units van cap a l'altra banda, I una de les raons per les quals va començar el Media Lab, aquest Learning Over Education, és una iniciativa de Media Lab que combina tres grups d'investigació. És estrany, perquè normalment els grups tenen una única comesa. I una de les raons per les que fem és aquesta. Els exemples de diferents aprenentatges als Estats Units no existeixen. Hi ha proves estandarditzades, currículums alineats, tothom rep el mateix tractament, amb aquest sistema de notes, molt estructurat, i fins i tot ho estan introduint a les escoles bressol. O sigui, tot el contrari del que nosaltres estem promovent. Així que espero que, si això es converteix en una cosa més extensa, doncs els resultats de PISA
milloraran. Però també quan els resultats de PISA, quan mesures algunes coses que fomenten algunes coses, hi ha un escriptor finès que parla de les escoles fineses i diu que Finlàndia se'n va del sistema finès, és molt famós el sistema de Finlàndia, després de l'estudi de PISA, després de l'informe de PISA. I estaven intentant canviar, convertir-se en un sistema més europeu, amb aquesta responsabilitat, amb aquesta estandardització, i van estar molt orgullosos de l'informe PISA. Així que, bé, no sé, quan a PISA, com l'única mesura, i també els resultats tan baixos dels Estats Units, i per què els Estats Units tenen aquests resultats tan dolents, una baixa inversió en l'educació, l'estandardització, com deia. Hi ha moltes coses als Estats Units que passen, hi ha molts problemes en l'actualitat. Ex-MOOCs i C-MOOCs, no estic d'acord, els C-MOOCs són els més interessants, i potser no esteu molt familiaritzats, els ex-MOOCs són els MOOCs que es van fer famosos al New York Times, que venien de Stanford, on hi ha 100.000 persones, unes classes de vídeo amb una autoavaluació, tu solucionaves un problema, donaves els resultats, un ordinador et deia si sí o si no, i els C-MOOCs són molt més basats en la comunitat, més en línia amb el que jo deia, un grup que té un interès comú, i després hi ha plataformes, la gent utilitza Twitter, els seus blogs, l'email, la conversa es distribueix per tota la web, és difícil de seguir, i no està molt estructurat. Així que com ho podem escalar? Bé, crec que no sabem com podem escalar els C-MOOCs, i quan comencem a escalar hem de renunciar a algunes coses. Hem de crear més claredat en alguns aspectes. I quelcom molt interessant és tenir tecnologies comunes, que la gent pugui utilitzar les seves eines, que vulguin utilitzar, i hauria d'afegir que en el nostre curs nosaltres utilitzem només el programari lliure, a més del Hangouts de Google. I tenim aquest programa, no paguem pel programari. És un programari que és disponible per qualsevol persona, accessible. No és que hàgim creat una plataforma super sofisticada que funciona molt bé. Hem utilitzat les eines més bàsiques, però no hem utilitzat qualsevol eina, hem utilitzat unes poques eines, no totes. Així que utilitzar unes poques eines, una bona moderació i també alguns punts que es puguin comprovar. I sobre els líders de l'MIT, jo treballo pel Media Lab, que és un institut del MIT. A l'MIT fa moltes coses totalment diferents del que jo faig. I ens agradem molt els uns als altres, però jo no puc parlar de part de l'MIT, perquè l'MIT fa moltes coses. L'MIT fa MOOCs, per exemple, és un dels principals proveïdors de MOOCs, per exemple, edX. Crec que les persones que fan que lideren aquests projectes són grandíssimes persones, tenen grandíssimes idees sobre com transformar l'educació, però nosaltres fem coses fora de la norma al Media Lab. I després una qüestió específica sobre com aquest exemple té un impacte a les escoles. És una qüestió molt interessant. Fem coses i Learning Creative Learning era un curs pels educadors i és com la porta de darrere, no? Perquè als Estats Units tot està dividida per districtes, no? Hem d'ajudar els professors perquè tal que arribi a les escoles, construir una comunitat de persones que estan emocionades amb aquestes idees. Scratch és una altra idea. Scratch és una estratègia, les persones la utilitzen a casa, a les biblioteques, etc. I algunes escoles comencen a utilitzar-lo.
I la qüestió és com fer que l'Scratch arribi a les escoles per tal que tots els nens el puguin utilitzar. I hi ha dues idees. Una és Scratch Ed, que és una comunitat d'educadors que utilitza els educadors que vulguin fer-ho i els hi dona suport. I l'altra és crear un currículum que sigui més fàcil pels professors agafar l'Scratch i aplicar-ho a les escoles. Hi ha un projecte del que no he parlat, un dissenyador que està creant un nou tipus d'escola, està iniciant noves escoles, té noves escoles ja, molt petites, són microescoles, que no tindran més de 18 nens i dos professors per escola. I, per exemple, agafes una botiga petita, la llogues i poses una escola a dins. Va molt ràpid aquesta tendència, hi ha molt d'interès, és una estratègia de crear aquestes noves miniescoles, que és molt interessant aquesta idea. I després, sobre el treball en equip, és excel·lent, una excel·lent pregunta. Hi ha moltes raons per les quals sabem que els grups no funcionen. De vegades els grups són horribles perquè tenen aquest pensament de grup, que el grup té una idea, encara que sigui la idea errònia, la persona amb la idea adequada no pot influir, no? Perquè el grup vol creure que aquella idea equivocada és la que s'hauria de fer. I no estic d'acord amb aquesta solució, crec que hi ha una altra solució. Que ha d'haver-hi un líder, has dit. I estic d'acord, sí, però jo diria que necessitem lideratge, no necessitem un líder. Pot ser una persona que actuï com a facilitador, no? Una persona que no diu a tothom el que ha de fer, sinó que s'asseguri que tothom pugui parlar, que tothom tingui veu. I això és exactament el repte que estem fent amb University Peer-to-Peer, amb University entre iguals. Alguns grups tenen aquest facilitador naturals, i el que hem vist és que normalment són persones que no són experts en el content, els que són en el contingut, els que són els facilitadors millors, perquè estan centrats en les relacions i no en el contingut. En canvi, els experts en contingut es distreuen per les bones respostes, estem cobrint tots els continguts. Crec que la solució és fer que les persones siguin més bones facilitadores en aquestes comunitats online. I en Online Creative Online, nosaltres el que intentem és modelar aquest bon facilitador. Totes les conversacions que tenim en els grups estan obertes per tal de que tothom ho vegi. Quan els grups produeixen coses, sempre els animem, animem un bon comportament. Així que és com, no hi ha una solució perfecta o una única resposta. Sí, però estic totalment d'acord. Perquè funcioni un grup, necessitem una facilitació o alguns altres aspectes en el teixit del grup que són bàsics importants. Perquè aquest aprenentatge online atrau a les persones que ja tenen una carrera, no? Són persones que volen aprendre més, que volen invertir temps, però que ja tenen una llicenciatura o un grau. Però, per exemple, la UOC és un bon exemple, una organització que té una gran experiència. I volem crear una nova comunitat on la gent vol experimentar i que necessita una certificació o algun tipus de reconeixement per tenir una millor feina, o per tenir feina, o per trobar feina, si estan a l'atur. És una combinació de diferents coses. I aquests comentaris, aquestes coses que he observat, m'ajuden a arribar a aquesta conclusió. Si anem a qualsevol comunitat i preguntem a les persones qui és l'expert d'aquest aspecte, vas, per exemple, a segon grau, no, a setè grau, a una classe de mates de setè grau, i preguntes a un estudiant quin és l'expert àlgebra, tots ho sabran. Així que hi ha quelcom a les comunitats són molt bones decidint qui són els bons, qui són els experts. I
hem d'utilitzar la tecnologia per facilitar això, utilitzant aquesta avaluació entre iguals, a qui escoltem, a qui, amb qui interactuem, a qui fem preguntes, totes aquestes coses es poden mesurar. I obtenir aquesta experiència basada en les comunitats. I en segon lloc, aquests portfolios, aquestes carteres, no? Tots els estudiants tenen un grau, un doctorat, un màster, una llicenciatura, però tenen una cartera de projectes. Així que els papers no tenen cap significat. Tenim, per exemple, Media Arts and Sciences, aquest és una... és un dels nostres graus, però ningú busca a un treballador de que hagi fet un estudi en Media and Arts and Arts in Arts and Science. Així que aquests projectes que són interdisciplinars i que involucren diferents tecnologies molt avançades i que poden demostrar aquests projectes han de crear oportunitats per als estudiants, per tal que estiguin orgullosos d'aquests projectes i que es puguin veure aquests projectes, i que això seria una forma de reconeixement. I, finalment, en molts altres països s'ha implementat en altres llocs, des del punt de vista de la qualitat. Evidentment, tu vols tenir un certificat, vols assegurar-te que has seguit un curs i que està valorat, no? I totes les intencions són bones, però hem arribat en aquest moment, en l'actualitat, en què estàs en una universitat acreditada, homologada o no, i tots aquests altres certificats són com de segona classe. I és difícil establir-se al mercat, i és difícil entrar en el món laboral, així que seria bo tenir i afegir moltes més certificacions. No dic que no tinguem en compte aquests certificats que donen les universitats, no, evidentment que són fantàstics, però podríem afegir-ne més i deixar a d'altres persones que puguin afegir més certificats i que el mercat, i el mercat no des del punt de vista americà, el mercat des del punt de vista bo, que el mercat decideixi. Per exemple, el MACBA a Barcelona dona unes acreditacions digitals a les persones que han estudiat art català, i aquestes acreditacions doncs reben el respecte d'altres persones i creem un ecosistema on les persones poden crear aquestes microcredencials. Això és molt interessant i això ajudarà a moltes persones que tenen experiències que estan més enllà del sistema educatiu formal tradicional. I per això utilitzem aquestes acreditacions digitals. Hem fet molta feina al respecte, com hem parlat abans, i LinkedIn és una organització molt interessant on No és que sigui inviable, però LinkedIn potser es converteix en un certificador internacional dels nostres certificats. Jo treballo per la universitat, però si fos una universitat estaria una mica nerviós, perquè també podria ser una universitat per permetre nous tipus de certificació, però organitzacions o idees com el LinkedIn jo crec que cada vegada seran més importants en un futur proper. Algunes coses són molt difícils d'ensenyar, però són fàcils d'aprendre. Hi ha coses que es poden aprendre però no es poden ensenyar. I aquestes soft skills crec que entren en aquesta categoria. Si crees un context en què les persones poden explorar o experimentar-les, no són difícils d'aprendre. Però si no les tens, intentes ensenyar, ser més proactiu, ser més curiós, sigues més curiós, és impossible. I una altra cosa és que és molt difícil fer-ho online, especialment si no és un vídeo en directe. No veus a les persones, és molt difícil veure i entendre per què no m'estan responent. És una conversa avorrida, són tímids, m'estan escoltant, ni tan sols sé si m'estan escoltant, així que utilitzar eines més directes, més en viu i en directe. Ara fem un projecte que vam començar, començarem d'aquí prop a Chicago, a les biblioteques públiques, perquè no hi ha soft skills, potser tenen la motivació, volen fer les coses, però no saben com fer-ho, i
Potser hi ha la probabilitat de que abandonin si fan un curs online, un grup d'estudi que es reuneix cara a cara, és molt important. Serà un experiment en el qual podrem juntar persones cara a cara i en aquests contextes és molt més fàcil millorar des del punt de vista de la col·laboració i desenvolupar aquesta confiança en un mateix i alguns dels aspectes que estan relacionats amb els soft skills. I no sóc un expert, però em recorda una història del model industrial al Japó, on el sector de l'automoció va canviar les línies de muntatge i qualsevol persona podia parar la línia de muntatge en qualsevol moment, la cadena de muntatge, i havien de dissenyar la seva peça de la millor manera possible. I això va augmentar el compromís, la motivació, la productivitat, i els treballadors estaven més motivats, doncs perquè tenien poder, no? Tenien propietat sobre el procés. I és com el problema també entre l'ou i la gallina, no? Perquè podem donar més responsabilitat... No podem donar massa responsabilitat, però no estaran més responsabilitzats si no els donem més responsabilitat, així que és complicat. I en quant a aquesta idea de la transculturalitat, hi ha moltíssimes i grans diferències. I des del punt de vista de la comunicació, de la llengua, familiaritzar-se amb la tecnologia, tenir accés a la tecnologia, hi ha tants factors que... marquen les diferències més subtils de com les persones fan una pregunta o responen una pregunta, o per exemple com tractes amb l'autoritat, no? Canvia molt la teva manera d'aprendre, i crec que aquestes quatre P's són molt bones per aprendre qualsevol cultura, però són més naturals en algunes cultures. Les persones joves acostumades a qüestionar l'autoritat, les cultures on la gent jove... Jo vaig viure a Sud-àfrica durant 11 anys abans d'anar a Boston i vaig néixer a Alemanya. El meu pare era d'Hongria, la meva mare era de Polònia. Acabo de trencar la cadira més. Espero que no hagi quedat gravat, enregistrat el vídeo. Però bé, tinc un bagatge molt transcultural. Ara no sé què deia. Però crec que és una àrea que... s'ha d'exportar més a Sud-àfrica, sí. Aquesta idea de preguntar coses a la gent més gran no ens animen a fer-ho, no? I, evidentment, és molt més difícil en una comunitat online si et diuen que no has de preguntar coses a la gent gran, no? Però la gent jove de seguida es modela. I si a la gent jove li dius pots preguntar preguntes a l'autoritat, la gent jove ho farà. I... jo crec que tothom aprendi de la mateixa forma, no? Tots som diferents i aprenem de diferent forma. I això és molt més interessant. Hi ha molts sistemes que donen suport a diferents formes d'aprenentatge. Crec que encara estem al final de la primera generació, no? Primera generació sempre és difícil. Així que ara hauríem de començar a veure un impacte interessant. I estem al principi, que hi haurà canvis més grans. Però en parlaves, i crec que són canvis culturals, no només canvis tecnològics o les escoles. És una comprensió diferent de per què estem aprenent, com estem aprenent, quina és la funció dels pares, quina és la funció de les universitats, de la tecnologia. Per mi, jo ho descriuria com una nova cultura de l'aprenentatge. I fem coses per donar suport a aquest procés. Un seria que explicar la història de l'aprenentatge és important, no? Aquest és un projecte d'explicar històries amb pel·lícules animades que parlen de com els estudiants aprenen a l'MIT. És una cosa molt fàcil i que ens dona una idea de com funciona. I hi ha noves formes d'explicar aquestes històries perquè la gent ho pugui experimentar. I
Si fem un altre informe, un article, el publiquem i el llegeixen 9 persones, no canviarà la cultura de l'aprenentatge. Però si fem una pel·lícula que potser 1 milió de pares veuen, doncs hi ha diferents formes d'explicar històries, explicar històries de forma acadèmica. Tinc un bagatge tecnològic a més i opino que en alguns casos la tecnologia pot fer pràctiques socials per tal de fer coses diferents. I això és molt més fort que qualsevol cosa que puguis regular, suggerir. I bàsicament, per exemple, quan compartim arxius, compartir música és il·legal. Era il·legal i tothom ho feia. Tothom començava a compartir arxius digitals. I la llei va trigar molt en arribar. I no és que volguéssim infringir aquesta llei, però el que vull dir és que en algunes ocasions tenim una tecnologia que és molt atraient, que la gent pot fer coses noves. Hi ha una onada d'usuaris que canvien el comportament. Scratch és un bon exemple. Si fem que milions de nens utilitzin Scratch, doncs demanaran diferents formes de professorat. I és un tema també generacional. Hi ha un nivell d'innovació, costa que les persones deixin el sistema i que entrin noves persones al sistema, persones que prendran noves decisions i que hagin crescut amb internet, que imaginin un futur que sigui diferent del futur que algú va imaginar en el passat. Així que hi hagin més persones d'aquest tipus, i no estic suggerint aquí que la generació antiga sigui un problema, no, en absolut. Tenen una grandíssima experiència que és molt important en aquest debat. Però és difícil fins i tot per les persones a nivell sínior de prendre decisions, perquè si no tenen un suport a les seves empreses o a les seves organitzacions, i aquest suport vindrà amb el temps, amb aquestes posicions, amb juniors, amb estudiants. Els estudiants aproven coses que fa 10 anys potser no aprovarien. Així que no treballem a la mateixa velocitat que internet, desgraciadament.